I l'amic li diu, on dia? I què s'ha emportat? Diu, una pallissa collonant de la meva dona. Es pensava que era jo que arribava borratxo. En la visita del metge, diu, doctor, doctor, escolti'm, tinc molts gasos, però el preocupant és que no fan pudor. Diu, el doctor diu, escolti'm, té facilitat per fer-ne un? Diu, i tant. Prrr. Diu, escolti'm, això s'ha d'operar urgent, eh? Diu, la panxa? No, el seu nas.